Saps que no t'he vist mai? El teu nas. Deixa'm posar-te l'anorac. Si vols, l'edredon també. La capa i el barret. El barret. I un buf com el del Kilian Jornet. Deixa'm el que vulguis, però aquest estiu treu-me la mascareta. Sí, que m'apreta les orelles. A França ja tenen data La, je t'aime, l'amour. i aquí encara s'ho estan mirant. Ja pots anar esperant. Veurem si té bigoti la iaia. Tirarem l'alè al de davant.